Toca't alguna cosa, Martí. Toca't alguna cosa Què per començar toco? el vídeo. Després potser em faig un càliz d'aquests, no? I tindré manar infinit i CD art per tirar ulti cada 2 segons. Ei, el mal. Què hi ha, què hi ha? No sé, però l'he Tenim, bastat. tenim escuts, ara vinc. Oli! Aquest! Piu, piu, piu! Tio, fa molt On et fàcil. penses que vas? On et penses que Piu, vas? ara aquest, piu, piu, ara aquell, piu, piu, piu. Ui! Se n'ha anat cap a casa, nano, plorant. Va, Marçal, sí, en aquest. Ei! Ben fet. Ai. Ui! Pues vale. He de pillar la casa. Right, balls down! Per què ets fent de hate a mi? Va, s'ha d'ajudar amb la seguida, ja està. Marçal! Uf! Marçal! Per què has passat com de llarg d'aquest tio? Perquè n'han matat l'R, collons. Però el tenies a darrere i li anaves passejant molt a prop, no en tenies res. Ui, de què t'ha anat? I ha acabat sortint bé, tu. Et volia matar a fondo, aquest cocodril. Toma, em vol matar a fondo. Són una colla de rates de merda. Mira la meva vida, no m'ha ni tocat. Espera, de fet volia matar la Sibèria, sí que. Ja està. Saps que ara en Nuno se te'n va de les mans? Sí, però amb el personatge depèn de qui, no? O sigui, amb l'Azir, No, i amb l'Ani també. amb en Timo. Amb qui? Amb l'Ani també. Sí. Saps què fa o no? Li dona P i velocitat d'atac. Clar. O sigui, AP, hola, dona un barret de gratis. Xafarà el cap. Sèrio? Sí. Que divertit. I maximejo el Fènix i després... L'ossos. Oita, assist! Assist! Què? Poca cara. Què collons acaba de passar? L'hivern ens ha fotut una jungla. Ens vam flipar. Canta va aquest. Ai, t'ho juro, l'Ani aquesta és molt dolenta. Sempre em fent ganges, no? No ha fet mal el Tiber Vaya d'aquest! prima! Però què dius? L'Ani aquesta és molt dolenta. Què ha passat, Sí, Tiber? Chain! Què? Què dius? Ai. Sí, però no ha fet res. Ara. Què fas, Ani? Oh, puta. Ix! Empate. No! He clicat a la base. Nani, que m'has tirat la Q i tot. Nani? Què ha passat? Nani! Suuuuh! L'has matat! L'has matat tu! El qui? A l'Ani! Ah. S menys. Així és com es juga, Martí. Això no es passa a sala d'espera, no saps tocar música d'ascensor. Molt lent aquest personatge. Aquí? Oh! M'ha cancel·lat l'estun, m'ha cancel·lat la Q. Que mala puta, va ser... Mira! Què? És una puta! No! És el segon cop que ho fa, no m'ha fet espèciament ni de puta lletra. Aquí li foto, va. Qui vols que es mori? Qui fa més ràbia que tothom? Gràcies. Què, Cardes?
Que cardes! Que cardes! Ah, però té, tu. Oh! Estic fallant tot! La Síndria aquesta és una puta. Això, ensenya qui mana, senyor Pedres. A dormir. Uah, que aquest tio només podrà fer un ulti ara l'últim d'aquest equip. No, farà el combo. Per què no m'ha saltat de sobre? És una cosa que desconec. Jo crec que perquè volia saltar-li amb el fit i portar aquell idea. Els hi ha faltat de temps per saltar. Agafa'l. Molt tentador ja, No! Quina broma! No passa res. Molt bé, no? Quin hate que em té a mi, tio. Jo no entenc res. Home, és la de Carl, jo crec que és Però el seu. com se li ha de dir? En aquest tonto. Mira, senyor Pedres. Que vinc! Aparella! Tot-se-la! Jo no tinc por de res. Em menjo la fletxa. S'hem guanyat, Marçal? Sí. Vaya primos. Good game. Si no què, Síndria? Ja, aquesta la Síndria, vaya puta. Normal. Se me'l digo, en verdad. Ai, que és lleig aquesta Nami, t'ho juro que s'hi van cagar. Si m'han cagat el pit. Hauria de formejar jo, no? O què? Vaig amb la bola de neu, me n'acabo de donar ara. Ben fet, Martí. No sé què fer, no. No sé, però quan tu anaves amb la bola de neu jo t'he avisat. Tu no m'has avisat a mi, tio. Què passa? Però m'ha servit ara per matar Nocturne la bola de neu, així que... My mind's telling me no, but my body's telling me yes. Va. Ai. Vaig xafrant el cap. Què dius? Em pensava que em tocava. Què dius? I això t'ho has vist? Què dius? Que estem amb en Fikri, què dius? Mira aquest, Jo t'ensenyo què és. En Rengar l'han canviat, la Kuara continua... O sigui, és veritat, com abans. M'ajuda! Oh, què dius? Es porta un regalo! Dong, que diuen així. Adéu! Xicu! Entra, mira. Mira'l. Els plate, no? Has baitejat a la Nami. Què dius? Vaig aixafar el cap. On ets? Allà. Com estic viu? No ho sé. Estàs mort. Perdó. Estàs mort. Vols veure com els sabem tots un cul? Jo t'he intentat ajudar. Va, vine cap a mi! No, així no! Hòstia puta. Aquest sí que ho ha fet, collons. La Nami la baiteges cada vegada, jo crec que hauries de deixar de O sigui, fer això. per què collons tira l'ulti? Què espera que faci jo sol sota torre? Va. I en Rengar. En Ringo.
que l'ha matat. Merda, tio! M'ha enganxat amb l'últim. No tinc mana. Oh! Tenia escut. Moriste. Adiós. M'ha volgut matar i... Què dius? Puto nocturno, tio. Hi ha en Rengar invisible. Oh! Salta! Salta! No. Si t'haguessis fet tanc... Ai, la mal.